Tàgars, només queden dues setmanes perquè s'acabi Polseres Vermelles. Sobreviurem sense el capítol dels dilluns? Què li passarà al lleó? Sobreviurà? I els polseres com l'ajudaran? Doncs per resoldre tot aquest mar de dubtes tenim aquí a l'Àlex Moner i a l'Albert Espinosa. Bon dia, hola. Bon dia. Bon dia. Albert, com et vas decidir escriure aquesta segona temporada? Va ser un encàrrec o va ser decisió teva? Bueno, jo crec que teníem ganes de continuar la història, no? Amb el Pau Freixas i l'Ivan Mercader, doncs vam intentar buscar, sobretot, jo crec, una segona temporada que parlés de l'adolescència, no? Jo crec que és l'època més complicada d'estar fora de l'hospital. Ser un adolescent fora de l'hospital és complicat, però ser un adolescent a dintre de l'hospital és molt més complicat, no? I Àlex, tu ara que has compartit tants moments amb l'Albert, què podries dir? Què has après d'ell? L'Albert? No. Doncs una manera potser diferent de veure certs tipus de coses, no? Potser una cosa tan emotiva des de la ment de l'Albert, doncs pots treure-li ferro i tens més capacitat per viure més feliç, jo crec. Per què és tan dura aquesta segona temporada? Bueno, perquè el càncer jo crec que amb adolescència és molt dur. I jo crec que perquè la vida quan tens càncer 3 o 4 anys és molt dura i tens la sensació que moriràs i tens la sensació de que es repeteix tot i que la gent torna al col·legi, la gent va a la universitat i alguns, com és el cas del personatge que fa l'Àlex, continua allà, no? Àlex, ja sé que és perfecte, però si haguessis de canviar alguna coseta que ha escrit l'Albert, què seria? Bueno, jo he de dir que jo faria una cosa... Jo estic molt enfadat amb ell per una cosa. No li diré ara, que és que camina fatal. Vull dir, jo camino molt bé, amb la camina que m'ortopèdic camino molt bé, però entre ell... És un novato, és una pierna de novato. Mira que exigència, joder. No, és l'exigent. Que caminessin fatal, però... L'exigent. A veure, va. Jo camino molt bé. Per caminar una mica. I ara la pregunta del milió. Hi haurà tercera temporada? La tercera temporada depèn molt de la gent, de com l'agafi, del Pau, dels actors, de si tenen ganes, de mi també, i sobretot de que creixin, no? I crec que ja sí que hi ha una sèrie, no? És a dir, quan ella es trobi amb la sensació que sortirà realment curat, però a la vegada que ha hagut de lluitar molt, no? I veus el bagatge de radiografies, tacs, anàlisis, i dius, hòstia, estic viu, però potser el que li ha passat a ell m'ha passat a mi. Potser no hem estudiat en aquella època hospitalària, no hem dedicat temps a res que sigui excessivament sentimental o emocional com a personatges, perquè estàs molt, molt lluitant amb la vida i de cop se t'obre un ventall. No, però sí que necessites... hi ha una part emocional, tio, dels personatges, que està molt evolucionada. Està molt evolucionada, no? Però també des del punt de vista de morir. Yeah. I jo crec que això canvia molt quan dius, hòstia, no moriré, no? Jo crec que el Lleó s'atreveix a dir-li tot el que pensa la Cris perquè creu que morirà i la palmarà aviat. Però si té tot aquell any, no sé si escolliria, o tot aquest temps, no sé si escolliria la Rim, potser, o no escolliria ningú, o què faria, no? Al final, el Lleó explica als seus amics que ha decidit deixar l'hospital. I em diu que estàs bé i sé que sents la cançó des d'aquell racó on s'abracen la vida i l'amor. Albert, per què vau decidir fer aquesta escena sense diàleg? Jo m'imagino el que s'està explicant i els està dient tot irà bé, no passarà res, ho tinc assumit, i crec que és molt un poc interessant, i sobretot jo recordava les cares dels meus amics quan li explicava. Si torna a tenir càncer, les cares són molt semblants als que fan els amics, no? Vull venir amb tu. Venir amb mi? Però si no sé ni on aniré, tio. I tu no tens aquell viatge amb els teus col·legues? Que et donin pel cul, el viatge. Jordi, tio. Vull venir amb tu. Moltes gràcies, Jordi. De veritat. Però no crec que sigui una bona idea, tio. Creu-me. Creieu que realment el Lleó no vol que l'acompanyi? No ho diu precisament perquè no es vegin obligats a fer-ho? El Lleó no vol que els seus amics el vegin patir i el vegin a les últimes. Jo no trobo a cap dels 28 capítols que et deixi ajudar d'una manera simplement mostrant feblesa. No? Crec que al final és tot el capítol que estan tots, li ha de cridar el Jordi al final, li ha de dir, tio, eres un egoista, li han de dir tots, i al final diu, vale, venit. Però no és fàcil ajudar el personatge de l'Àlex. Ara veiem com el Lleó li dona al Dani una cosa molt especial. Me la cuidaràs? Sí, t'ho prometo. Segur? Seguríssim. Que guai. Dani, m'has de prometre que formaràs un grup i
i que t'ho passaràs de puta mare a l'hospital. Que us cuidareu, que us ajudareu i que estareu inseparables. Per què li diu que creï un nou grup? Perquè sí, perquè creu que, bueno, a ell li ha ajudat moltes vegades trobar-li ferro les situacions difícils que li ha tocat passar. El fet de tenir un grup, ja que els seus principis i els seus valors principals es moguin en base de tenir bons col·legues i en base d'estar tots units, perquè això fa la força, doncs li fa gràcia i li fa molta il·lusió que això es traspassi a una generació més baixa. Ara comencen els comiats. Adéu, ja. És un adéu superintens. És molt intensa aquesta escena. Tu, Albert, quan escrivies aquesta segona temporada, t'imaginaves que la relació entre el Lleó i la Rim seria així? Jo crec que el personatge de la Rim, per mi era molt important que fos un personatge que tingués la mateixa malaltia que el Lleó. No? Jo crec que és la base, no? En una tercera temporada, no dic que el personatge del Lleó fos infidel, però sí que tinc la sensació de que li costaria molt oblidar la Rim. Ara veiem el gran comiat. T'estimo. T'estimo. A veure, un moment, o sigui, com s'entén que ell marxi deixant allà l'amor de la seva vida? Expliqueu-m'ho, perquè jo no ho entenc. Sí, bueno, és la segona vegada que ho fa, ja. Va, una la va fer fora, no? Una la va fer fora. No, era bueno, perquè la Cris, en teoria, no pot sortir allà, no? I ell decideix marxar i, bueno, per mala sort, doncs ella s'ha d'acabar a l'hospital. Jo crec que hi ha moments a la teva vida que, com aquest, que decideixes marxar d'un hospital perquè ja has patit massa, no? I jo conec molts amics meus que van deixar l'hospital perquè ja no podien més, no? I llançar la tovallola per mi no és de covards. Jo crec que hi ha un moment que has de dir prou al dolor, prou al que t'està deparant l'univers, no? Amb la qual cosa jo crec que per mi no està deixant a la Cris. Simplement jo crec que està dient he arribat fins aquí i vull un final digne per mi, no? I finalment els polseres marxen. Què pensa el Lleó en aquest moment? Tantes coses, tantes. O sigui, a mi també em passava, com a Àlex, el fet de mirar l'hospital des de lluny i, no sé, molts moments. O sigui, a mi com a Àlex ja em passava, m'imagino com a Lleó, no? Casa seva, se'n va de casa seva. I se'n va per segurament no tornar. No tornar. Albert, ha estat un plaer tenir-te aquí, però jo ara segrestaré l'Àlex per sotmetre el pulseròmetre. Així que endavant amb les preguntes sobre el Nil Cardoner. És el Nil. A veure què tal. Es pixa de riure amb les tonteries que fa? Jo? Les tonteries de l'Àlex. Vale. És veritat, és veritat. A les nits parlen somnis? No. No. Quin és el seu videojoc preferit? Algun de futbol. El FIFA. El FIFA? Molt bé, Nilet. Veig que t'agraden els mateixos que a mi. Quin ha estat el moment més trist del rodatge de polseres pel Nil? El rodatge de nit que va tenir amb la llum. L'últim dia que vam rodar a Mallorca, no, comiat. Ah, mira. Vale. No, és veritat. És seriós o li agrada la conya? Li encanta la conya. Sóc pensatiu, però m'agrada fer bromes. Vale, sí, igual que a mi. Si ens sembla una mica, el Nil, en realitat. Té cap mascota? Un gat. Sí, una tortuga. Una tortuga? El Nil no suporta la gent? Que és falsa? Falsa. Et conec bastant, Nil. Et conec bastant. Canta bé o desafina? Desafina. Ui, desafina. Sempre té els deures fets o l'enxampen sense fer-los? Els té fets. M'enxampen sense fer-los. Jo pensava que l'haig més aplicat, Nilet. És puntual o es fa esperar? És puntual. Sóc puntual. Ets bastant puntual, la veritat. A
Àlex, has superat el pulsaròmetre amb nota. És evident que per tu el Nil és realment imprescindible. Sí, sí. Però escolta, Nil, que sàpigues que jo això de la tortuga no ho sabia, eh? A veure si quedem un dia, em convides a Girona i me la presentes. No? Bé. Tàgers, no us perdeu el tags de la setmana que ve. Comentarem el penúltim capítol de la sèrie amb doble ració pulsarera, el Miquel Iglesias i el Marc Balaguer. Fins la setmana que ve.